Cobra. Si es que... Viene a cobra. Venga, saludadme aquí. Ai, sí, m'encanta. Adeu, disfruta. Castellroy. Buah, está increíble i fort. Termicons aquí. Ara estic a 1000, però termicon enrere puja disparat per anar cap a Àger. Àger, me sembla que el David i el Joel ja han saltat enrere. A veure, aquí baixa l'Abdel, el Yago, que està per aquí també, mira-te'l allí, i el Josep Ramon. Estan allí, que ara el Josep Ramon ha tirat enrere però ha tornat, però no està gaire dalt. Per baix estic a Os de Balaguer, però arrastrat tot el rato, vamos, una merda. Indicatiu 800 per la torre, direcció Balaguer. Sanyo ara ha recuperat el miracle, vamos, i la càmera ha gravat, saps? A damunt de Os de Balaguer, aquí. Pirineu per damunt del Montseny.
aquesta línia aquí, que és la línia de conflux. Joder, com està la cosa! Avui hem estat volant, aquí el Nacho. Hem estat volant de puta mare i ara una mica més i a veure si mos haurem de quedar a dormir.